Bona nit, benvingudes i benvinguts a l'espectacle de Cluenda de Castellbisbal, 32a Ciutat Gegantera de Catalunya 2019-2020 i amb motiu de la celebració al nostre municipi de la 3a Fira del Món Geganter. Amb l'esclat de la pandèmia global de la Covid-19, la cultura va veure's afectada en tots els seus àmbits, però especialment la cultura popular i els gegants van deixar de tenir ànima. Balls, música, colors, somriures, festes, trobades... Unes situacions i uns sentiments que potser no sabien valorar suficientment fins que va arribar aquest malson. Avui ens acomiadem d'aquest llarg període en què Castellbisbal ha ostentat el títol de 32a Ciutat Gegantera de Catalunya i amb aquest la custòdia de la imatgeria de l'agrupació. Hem pogut gaudir d'aquest honor des del 9 de juny de 2019. Serà el 19 de setembre d'enguany que farem el relleu a la població de Tortosa. Però aquest és un comiat que alhora farà recuperar l'ànima i l'activitat dels nostres gegants, el punt d'inflexió que tornarà a posar llum, color, dansa i sobretot molta cultura. Sobretot, recordeu que heu de portar la mascareta posada tota l'estona, quedar-vos asseguts en el vostre seient i el més important, gaudir i sentir de nou l'emoció de veure la cultura popular en acció. Que comenci fins aviat Onada Gegant! Guaita-la! Hola, Maria, t'estava buscant. Hola, Àngel, bona nit. Què dius de bo? Oh, mira, feia dies que volia xerrar amb tu, però escolta'm, amb tot això de la Covid-19 no hi ha manera que ens trobem. I t'he d'explicar tot el que hem estat fent durant tot aquest temps. Sí, noi, quina merda tot plegat. Mira, encara tinc a la memòria aquell acte de la qual Castellbisbal va ser proclamada la 32a Ciutat Gegantera de Catalunya, amb aquelles onades amunt i avall, Escolta, semblava premonitori del que havia de venir, perquè onada de Covid amunt, onada de Covid avall, me'n faig creus. Escolta, vols creure que me'n sento una mica culpable? No, dona, no diguis bajanades, però és que ningú es veia venir tot el que ens vindria. Oh, no. És que, ni de fet, ni la pròpia cultura popular que porta tant de temps adormida. Mira, la nostra colla treu molt de pit perquè hem estat ciutat gegantera durant 2 anys, però escolta'm, sense poder sortir de casa, això és molt fàcil dir-ho, i ser-ho. Però escolta, Àngel, per què no tornem a revifar aquell esperit d'aquell dia? Mira,
M'agradaria tant tornar a veure ballar el ball de l'aniversari amb el qual ens van obsequiar el treball i la cultura allà a la plaça Folch i Torres, molt a prop d'aquí, aquell 9 de juny del 2019. Ai, ara m'he posat sentimental. Ai, senyor. Doncs escolta'm, penso que avui és el dia adequat per tal de fer reneixer de nou aquesta llavor gegantera pota roja. Què dius? No? No et sembla? Sí, i tant. Perquè, de fet, en Treball i en Cultura estan a punt de marxar del nostre municipi. Per tant, companys, què us sembla si fem ballar de nou els gegants amb aquest ball de l'aniversari? Bé? Endavant. Fantàstic. Doncs endavant aquest ball de l'aniversari.
Àngel, escolta, i per què no m'expliques? Uau! I per què no m'expliques més coses que hàgiu fet durant aquest temps que heu sigut ciutat gegantera amb el treball i la cultura? De ben segur que us ho heu d'haver passat molt bé. Sí, home, certament vam tenir uns primers mesos de molta activitat. La primera sortida que vam fer va ser a finals del juny del 2019. Vam anar fins a Vinaròs i allà hi vam ser tot el dia i vam patir una de les onades de calor més intenses d'aquell estiu. Carai. Vam suar de valent, però ens en vam ensortir d'aquesta primera prova. Ara resulta que la colla gegantera de Castellbisbal i les onades teniu tota una història. Mira, primer l'onada del traspàs, després l'onada del Covid, però aquesta deixem-la córrer. I ara m'estàs parlant de l'onada de calor. Noi, no pareu? Home, sí, vist així, té gràcia tot plegat. Però, escolta'm, també vam tenir alguna sortida bastant boja. Vam anar fins a Solsona i a Torà, on vam celebrar l'aniversari de les seves figures més simbòliques. Mira, precisament l'altre dia em parlaven de que aquestes dues poblacions tenen un carnestoltes ben esbojarrat, amb unes figures que, mira, si et despistes, tururut, tururut, qui gemega ja ha rebut. Doncs sí, perquè, si no, estigues atenta. Cap allà. Cap allà? Mira qui ve per allà. Oh, és que no hi així a les fosques qualsevol, Ara ho veuràs.
Àngel, que divertit. Què et sembla? Sí, sí. Ja us ho havíeu passat ben bé, ja. Home, no vam anar pròpiament als seus carnavals, però ja te'n pots fer una idea, més o menys. Oh, i tant. Però entremig també vau tingué temps de poder celebrar la festa major de Castellbisbal de l'Aigua i la Llum, oi? Vamos, amb allò de la tarda dels 25... Sí, la tarda dels 25. De fet, va ser l'acte que ens va servir per acomiadar l'any dels 25 anys d'en Manel i la Vicenta. Per aquella tarda vam comptar amb figures significatives o familiars que tenen un vincle amb els nostres gegants i la nostra colla. Va ser una tarda realment molt emotiva. Que potser també van venir en Miquel i la Montserrat, els nostres padrins de Castellbisbal. Goita, és que, com que estem tan a prop, els nostres veïns de Molins de Rei. Doncs sí que van venir, i van venir també amb el Bernat i la Candelera. Mira, ara, amb això del confinament, que segur que molts ens hi vam trobar, que vam començar a remenar, ordenar la casa, buscar arxius, allò que tens una mica de temps, doncs mira, la nostra colla va descobrir que els gegants de Molins de Rei és una de les colles, i són uns dels gegants que hem vist dansar més vegades pels nostres carrers i places. Oh, ja ho pots ben dir, ja. I resulta que en els Pota-rojos i en els Pota-roges són els gegants que més ens agrada tenir a prop i veure ballar. Evidentment, a part dels nostres. Home, això sempre. Però, escolta'm. Digue'm. Ara perquè està fosc, però no els he vist. Que no han vingut? Aviam, amb els seus gegants pròpiament no. Però sí que han vingut amb unes figures que són... Ja veuràs que bé que ens ho passarem. És la primera vegada que els veurem dansar aquí
aquí a Castellbisbal. Ah. I, de fet, sí que hi ha un vincle indirectament amb la nostra colla perquè quan ha fet falta, doncs, si s'ha donat el cas, els hi han donat una mica de cop de mà o cop d'esquena o cop de cap, depèn de com li vulguis dir. Exacte. Així és que, estàs preparada? Va, endavant. Els capgrossos de Molins de Rei. Vinga. Quin ball més ben fet i que divertit!
Escolta, Déu-n'hi-do. Però, escolta, tornant a parlar de trobar a faltar, tampoc he vist el nostre llum i la nostra aigua, que no han vingut. Home, però tu això ja ho saps, Maria, que fins al 20 d'agost, quan comencem la festa major de l'aigua i de la llum, res de res. Però per la festa del traspàs bé que van ser-hi. De la ciutat gegantera? Sí. Bueno, però allò era un fet excepcional, l'ocasió s'ho mereixia. Ai, Déu meu, tants protocols, ja et diré. Aviat semblarem aquestes colles de foc, que noi, per fer qualsevol cosa, la de burrocràcia que han de moure. Sí, burrocràcia. Bé, esperem no arribar fins a aquest punt. Però escolta'm, parlant de tot, saps que ara la colla gegantera s'encarrega de fer la tronada de la festa major? I a més, escolta'm, també toquem les campanes després de l'ofici. Ostres, i tant que me'n recordo. Mira, aquesta primera trobada va ser ben passada per aigua, per culpa del temporal Glòria, que us va obligar a fer ballar els gegants a dins de la parròquia. Però el que la gent no sabia, perquè, mira, som així, ens perdem una mica a vegades les arrels. Dic que no és la primera vegada que es passa aquestes coses a les parròquies, que antigament, ja fa uns segles, doncs davant de qualsevol festa important, o bé ballaven gegants, o bé feien algun ball tipus Bart, o bé fins i tot havien fet alguna torre de castells. Això sí, aigua no em va faltar. Fill meu, quasi vam aprendre a nedar. Però llum, ni gota, veu haver de ballar amb la llum de les espelmes de la parròquia. Això sí, va sortir d'un romàntic. Sí, aviam, tot s'ha de dir que, escolta, com a bon bateig l'aigua no hi va faltar. Però, escolta, també et diré que una mica de llum no hagués pas anat malament, Carai, aquest geganter es veu de tot. Però, escolta'm, explica'm una mica més de les vostres sortides. Aviam, sobre les nostres sortides. Mira, encara vam tenir temps de visitar Tarragona, vam anar fins a Valls i vam visitar també un poblet de les comarques gironines, a Riudarenes. Vull dir que ja pots veure que vam rondar bastant. Llavors va venir la festa major de Sant Vicenç i abans que arribés la pandèmia doncs vam visitar els nostres fillols de Pallejà. Celebraven els 25 anys d'en Martí i la Laieta i com a bons padrins doncs hi vam anar amb el Manel, la Vicenta, i com a convidats d'honor en Treball i Cultura. Vull dir que ja ho veus que hi vam anar amb totes les figures. Caram, no us n'esteu de res, d'aquests geganters, Però, escolta una cosa. Digues. Estàs parlant molt de gegants aquí, gegants allà. Està molt bé, perquè, esclar, és una festa gegantera. Sí, però escolta'm una cosa. Digue'm. Que encara quan va venir la pandèmia, tu ja sé per on vols anar. Sí. Ara em volies explicar aquí una cosa, però jo ara et vull explicar que, tot i que va venir la pandèmia, nosaltres vam continuar fent activitats. Perquè jo pensava que us havíeu avorrit bastant. Mira, l'11 de setembre, aquí a Castellbisbal, a Can Margarit, vam estrenar els vestits d'en Treball i Cultura. I encara aquesta festa major de Sant Vicenç, malgrat el confinament municipal, vam organitzar l'exposició Retrobament Gegant. Què et sembla? Déu-n'hi-do. Però el que et deia, Què? a part dels gegants, a les catalanes, bé, i algun català, doncs ens agrada molt les festes del foc, perquè resulta que Catalunya, bé, els països catalans, és una terra de foc, Jo vull veure un drac ben gros, ben formós, que ho socarrimi tot, especialment que socarrimi tot aquest mal que ha passat ara i tornem a renéixer com l'ou fènix. Però, bueno, perquè, clar, has de saber que els correfocs també són una part molt important de la cultura popular que trobem molt a faltar. Doncs escolta'm, tot això que dius, això ho solucionarem de seguida, perquè tinc per tu un drac ben simpàtic, divertit i ben bonic. Ja ho he entès. Doncs mira, ara arribarà el Carranco de Cervera.
Que us heu espantat? Però si no mossega. Home, no tot és mossegar en aquesta vida, Maria? Digue-li mossegar, empaitar, socarrimar... En definitiva, fer desaparèixer el públic. Mira, parlant de fer desaparèixer, ara que deixarem de ser ciutat gegantera al setembre i aprofitant que fem la fira, doncs, escolta'm, ara la nostra colla ja està pensant i està barrinant per la festa major del 2022. Ai, sempre pensant aviam quines colles us podem portar aquí a Castellbisbal perquè en gaudiu de valent. Ja ho pots ben dir, ja. Sempre mireu de portar gegants nous i poc vistos. A més, alguna colla amb característiques ben excepcionals. Sí, mira, de fet, els propers gegants que veurem són ben excepcionals. Més que res perquè des que van ser creats els hem vist molt poc. Han tingut bastant poc ús. I per altra banda, perquè també són unes figures amb molta simbologia i que, a més, representen una dansa molt típica de la seva localitat. I a més, et diré una altra cosa. Avui és la primera vegada que el ballaran amb gegants. Caram, quin honor. Això vols dir que serà com si de cop i volta el Manel i la Vicenta ballessin el desaparegut Ball de Bastons de Castellbisbal. Bueno, més o menys. El cas és que, en aquest cas, el Ball de la Garlanda és una dansa ben viva a la seva localitat, Sant Esteve de ses Rovires.
Sant Esteve de ses Rovires. Escolta, i no vindrà pas qui tu ja saps? La Rosalia? Sí. No ho conto. Malamente. Vaja. Tra, tra. Què t'ha semblat, Maria? Escolta, m'ha encantat. Però saps què? Com m'agradaria que fos recuperat i dansat el famós Ball de Gitanes de Castellbisbal, que últimament, pel que tinc notícia, està en el repertori de l'Esbar Dansaire de Rubí, entre altres esbars de Catalunya. Bueno, aviam, mica en mica. Però ara, de moment, hi hem recuperat els pastorets de Castellbisbal. Prou que ho saps, no? I tant. Ho sé jo, ho saben la colla de pastors i ho sap el meu Jeremies. El teu Jeremies? Jere, que has vingut? Que ets per aquí, Jeremies? Mira-te'l. Jere! Hola, rei. Escolta, ho diré ben fort per si algú sordeja. Ho tornarem a fer.
Apa, Escolta, Oh, molt bé, escolta, això. aviam si un bitxo d'aquests ens ho farà parar, això, ara que ho hem començat. No pas. I a part, mira, Digues. el que t'haig de dir Mm. és que el meu Gere és un bon mosso, Sí. És un bon mosso, treballador, polit, divertit. Però què? Això sí, té, una tonteria, Ah. una petita pega. Verge. Té, que I d'on li cas? costa una mica arrencar. Ai, mare de Déu. Ai. Bueno, escolta'm una cosa. Digue'm, Tinc un altre regal per tu. que dius? Un altre regal? Sí, un altre regal. Mira, Nen, però això avui és estic un generós. luxe. Estem gaudint d'una nit que, escolta'm, vamos, és que n'hi ha encarregada. Ah. M'estàs portant uns gegants de luxe. Noi, què més puc esperar? Doncs mira, unes setmanes abans que Castellbisbal esdevingués la 32a ciutat gegantera de Catalunya, Sí? a Castellterçol van celebrar la 12a Fira del Món Geganter. Avui nosaltres n'agafem el relleu. I un dels moments més especials que es va viure allà va ser que durant l'espectacle 4 parelles de gegants van ballar al Ball del Ciri. Nosaltres en vam prendre nota i avui agafem el seu llegat. T'imagines veure dansar el Ball de Gitanes de Castellbisbal Què dius? amb 4 parelles de gegants? No, oi que no? No, Doncs ara ho veuràs. aviam.
I quina il·lusió m'ha fet tornar a veure aquest ball de gitanes i encara més, ballat per gegants. Àngel, ha estat tot un honor. Escolta, què menys, Maria? Vosaltres veu aconseguir que amb el seny i la rauxa, l'aigua i la llum, Castellbisbal es convertís en la 32a ciutat gegantera de Catalunya. Escolta, no creus que d'alguna manera o altra t'ho havíem d'agrair, tot això? Mira, ben mirat, ara aquí penso, potser no va anar tan malament això de l'onada. Perquè, escolta, ara aquí penso, fa estona que ens estàs parlant d'un grapat d'anècdotes que heu viscut ben divertides. I encara en queda alguna d'important, Què dius? Sí, sí. Doncs, mira, ara seré jo la que et sorprendré. Carai. Mira, sí. Perquè vegis que he estudiat, Sí. no gaire, però Bueno. he estudiat, m'he estat informant i resulta que he descobert que l'àliga és potser la bèstia del festiu de la nostra terra més antiga de Catalunya. I et diré més. Contra algunes males llengües que et diuen que si és de l'imperi... O què fas? Que la fuerza te acompanye. Caramba. Noi, és que quan diuen l'imperi em disparo. Què vols que et digui? No, res, escolta'm. Què vols que t'ho et digui? respecto. Doncs, continuant amb l'àliga, Això, va. et diré Què em deies? que és un símbol del poder municipal i que té uns atributs, unes funcions Sí? i un ritual ben específic, i per demostrar-te que ja començo a ser una micona entesa amb el que és la cultura popular, n'he convidada una perquè vingui a posar el colofó a la trobada d'avui, aquesta onada gegantera. Ah, sí? Sí. Va, doncs va, sorprèn-me. Sí. Mira, aviam. n'he convidada una, Sí. potser la més vella de Catalunya. Carai. Perquè vegis... Bé que has fet molta feina, I tant, i ben conservada, que resulta que té prop, a grosso modo, Sí? d'uns 400 anys. Any amunt, any avall, D'acord, Ara estarem... Ara farem aquí. Sí, Val. pel Cap Mas. Uns 400. I que es té notícia que allà, el 1619, va fer la seva primera sortida en una processó. Doncs bé, li he dit que vingués a ballar-nos i posar la cirereta final ben solemne al nostre acte. Què et sembla? Em sembla meravellós. I escolta, de quina àliga estem parlant? Ara ho veuràs. Endavant, l'àliga de la Bisbal d'Empordà.
Maria, moltes gràcies per aquest present. De veritat, és que m'ha encantat. Oi que sí? Sí. Ja t'ho deia que la meva noia no et fallaria. Però, escolta, Àngel, Digues. no creus que hauríem d'acabar amb una bona volada? Perquè ara que deixareu de ser ciutat gegantera, us avorrireu molt, no? Ja ho sé que m'has dit que teníeu molta feina per endavant. Sí, home, tot serà una mica diferent, la veritat és que sí. Però escolta'm, sí que et puc garantir que nosaltres com a colla continuarem garantint la tradició gegantera al nostre municipi. I per altra banda, ja et puc dir que continuarem treballant ara per recuperar el Quinto de Nadal. Això sí que ens agradaria que es pogués fer. Oh, i tant. També poder recuperar algunes danses i alguns balls que hem pogut veure dansar en la història al nostre poble. I, mira, queda't amb aquest nom, Galí. El de la serra? Sí, el que tu vulguis. Però queda't amb aquest nom. Val. Perquè d'aquí uns dies o d'aquí uns mesos et començarà a sonar i recordaràs aquest moment. Ja m'ho diràs, ja m'ho explicaràs. Vaja. Ja veig que estareu ben distrets ja, aquesta colla gegantera. Escolta'm, què et sembla si posem al punt final la cirereta del pastís? Va. Et sembla bé? Vinga. Mira, fa uns mesos que la colla gegantera estem preparant un nou ball de gegants. Com molt bé saps, des de que vam néixer, en Manel i la Vicenta han ballat el seu ball propi, el seny i la rauxa. Però bé, nosaltres tenim ganes d'això, de crear noves coreografies, nous balls, i escolta'm, penso que per acabar de rodonir i per acabar aquesta 32a ciutat gegantera de Catalunya i per acomiadar aquesta 13a Fira del Món Geganter, potser seria una bona ocasió per estrenar-lo, no? Ho trobo fantàstic. I és el moment ideal. Exacte. Sí. Àngel. Digue'm. Digues. I per què no fem una última malesa? Per què no fem una última onada? Doncs vinga, tot teu. Tu que t'agrada això de... Hombre, sí m'agrada. De l'alegria, de moure les masses... Oi que sí? Doncs va, t'ho deixo per tu, Veus? Doncs, com podeu comprovar, a diferència de l'última vegada, no tenim mocadors. Clar. Ves. El Covid. Per fer allò... Ay, qué placer sentía yo cuando en la playa sacó el pañuelo y me saludó. Veu cantar habaneres a l'acte de traspàs? Més o menys. Val. Home, no hi havia la Via Lola, hi havia la Vella Maria. Home, escolta'm... Així què proposes? Tu que t'ho vas perdre. Doncs sí. Tampoc farem una onada tipus camp de futbol. Ué! No. Val. Em sembla que aquest acte es mereix una cosa més senyora, més fina. Per tant, tu t'encarregues d'aquell costat... Jo allà? Val, d'acord. Sí. Aviam, mans en l'aire. Vinga. No, la policia que es quedi fora, sisplau. No passa res. No passa res, de debò. Mans en l'aire. Ostres, Àngel. Què? Algú no s'ha dutxat. No sóc jo, que jo per estar al teu costat sí que m'he ben perfumat i m'he ben engalanat. Algú ha pres de sobac. Oh. Mare de Déu. Doncs mira, mans en l'aire i farem una cadència dreta, esquerra... Bé, no, ho estan fent bé perquè, esclar, la meva dreta és la seva esquerra. Àngel. Digues-me. Àngel. Nosaltres estem aquí treballant de valent, vull dir, aviam. Però resulta que en el mateix moviment estem casant dretes i esquerres. Ai, potser que ho patentem, això, tu. Tindríem feina. Sí, tindríem feina. Doncs molt bé. Dreta, esquerra, i així ens donem la benvinguda al que és el Manel i la Vicenta, que estrenaran el seu nou ball davant del treball i la cultura i s'acomiadaran d'aquesta temporada que han estat junts. Endavant! Escolta'm, diem les paraules màgiques. Vinga! Som-hi! Que la força de l'onada del gegant ens acomiadi dels 25 anys dels gegants. Fins aviat, onada gegant! Doncs ara sí, amb música i coreografia respectivament d'Oriol Pi de la Serra i Robert Quirantes, el nou ball de gegants de Castellbisbal, damunt i davall. O davall i damunt, tant se val. Damunt i davall.
Aquest espectacle ha estat possible gràcies a la colla gegantera de Castellbisbal. Ha comptat amb la participació dels gegants de Torà, Sant Esteve de Sesrovires, Ripollet, Castellvell i el Vilar i Llinars del Vallès, els Capgrossos de Molins de Rei, el Drac Carranco de Cervera i l'Àliga de la Bisbal d'Empordà. La música en directe ha estat gràcies a la banda del Gínjol. Els millors actors que podíem tenir, la Montse Bargalló com a Maria i el Miquel Gili com a Àngel. Els anfitrions de la festa, el Manel i la Vicentra, en treball i na cultura. Agrair també la col·laboració d'en Gerard Puget, en Xavier Docampo, l'Aleix Roca i en Roger Vázquez. Volem agrair també la participació a l'agrupació de colles de geganters de Catalunya i a les diferents comissions de treball, a l'Ajuntament de Castellbisbal, l'Àrea de Cultura de la Generalitat de Catalunya i totes les persones que, malgrat aquests darrers temps convulsos, han posat el seu granet de sorra per continuar amb la flama gegantera Pota Roja ben viva. Per tots i totes, han estat moments molt difícils, però necessitem començar a recuperar. Ha estat una experiència inoblidable. Moltes gràcies i fins aviat!